Ja us ho comentàvem al principi de l'Imperdible. Estrenem secció de novel·la i cinema de gènere negre gràcies a la col·laboració setmanal de Jordi Canal, director de la Biblioteca La Bòbila, amb un ampli fons bibliogràfic especialitzat en aquesta temàtica que disposa d'aquest blog http://www.bobilablogspot.com. Destaquem una notícia. Aquest mes s'estrena l'Infobòbila amb l'autor del mes. Al setembre, la Bòbila recomana Harlan Cohen, autor nord-americà d'obres com El bosque o Motivos de ruptura, que recentment acaba de guanyar el Premi Internacional de Novel·la Negra RBA, dotat amb 125.000 euros pel seu últim llibre, Life Wire. I amb aquesta informació donem pas a la secció en què avui parlem de l'adaptació cinematogràfica de la novel·la Disparen sobre el pianista, de David Godis. L'autor, David Godis, un clàssic de la segona generació de la novel·la negra nord-americana, la novel·la Disparen sobre el pianista, la pel·lícula Tirat sobre el pianista del François Truffaut. ¿Tengo algo que no sea bonito? La verdad es que con este vestido trabajo más. Y no creas que hago reverencias para atraer a los clientes. Eso nunca. ¿Cuánto pide? 3.000. ¿Sí o no? ¿Lo tomas o lo dejas? Una pel·lícula amb un argument, i una novel·la amb un argument típic de Godis. El triomfador que li passa alguna cosa i cau fins al capdavall i gràcies a la solidaritat d'algú que ja està al capdavall se'n torna a sortir. Aunque hay algo bueno, me alegro de verte. Yo también. Me tú, como dicen los ingleses. No es el café lo que estáis viendo. Vaya, café hervido, café jodido. És imperdible. David Godis és un autor que va tenir una època d'èxit als Estats Units, que va ser recuperat als anys 80 a França i que espero que a no tardar es faci una recuperació a Espanya perquè realment té novel·les molt bones.